Doncs bé, compartir una mica l'organització de Resero, una mica quina és la tasca que fem. Portem 20 anys, bàsicament, doncs amb diferents projectes, activitats, per acompanyar la societat en la transició cap al que anomenem residu zero i toxicitat zero. I la jornada d'avui doncs, forma part, no, d'aquesta tasca de difondre i poder acompanyar i donar doncs, solucions o no, alternatives per bàsicament poder avançar cap a una societat doncs, més justa, més resilient i més saludable. Des de l'organització treballem a Catalunya, també a Balears, a nivell estatal i també en alguns projectes a nivell europeu, i treballem amb accions amb diferents actors, o sigui, amb administracions públiques, amb centres educatius, amb organitzacions, amb empreses i amb la ciutadania. Em, L'activitat que bàsicament desenvolupem en diferents àmbits, un dels àmbits és precisament la salut, no? I ja ho explicarà després la doctora Codina, suposo, però realment salut i medi ambient estan totalment lligats, no es pot deslligar una de l'altra i bueno, intentem incidir tant a nivell de sensibilització com a nivell de normatives, com a nivell de generació de coneixement i d'assessorament en plans i polítiques, no? Un exemple és el projecte de Nou Període, que portem anys desenvolupant amb el tema de la menstruació sostenible i de l'equitat menstrual. També campanyes com Salut de Plàstic, ara us explicaré una mica, i també hem incidit doncs, en normativa, com per exemple a nivell estatal, la Ley de Residuos doncs, vam incidir per prohibir doncs, unes substàncies que són disruptores endocrines, que després l'Helena, la doctora Codina en parlarà més, per prohibir aftalats i bisfenol. I amb aquest projecte de salut de plàstic, una de les coses que vam fer va ser doncs, col·laborar amb persones famoses de diferents mons, de la cultura, de la ciència, de l'esport, de la comunicació, etc., que de Catalunya i Balears doncs, van cedir la seva orina per analitzar substàncies derivades del plàstic. I es va detectar, vam treballar doncs, amb professionals de primera línia de la ciència i es va detectar aquestes substàncies en totes aquestes persones, no? Ja és una mostra de que tots i totes estem exposades doncs, a unes substàncies químiques que estan presents en el nostre dia a dia, no? Molt lligat també doncs, a l'alimentació doncs, envasada, etc. I vam, veus, per exemple, persones com la Sílvia Abril van participar, no? En Francesc Mauri, músics, i llavors això ho vam escalar a nivell europeu, en diversos països, també europarlamentaris, i vam trobar els mateixos resultats. Això ja fa anys, va ser el 2019. De manera que vam també tornar a detectar que en totes aquestes persones hi havia doncs, aquestes substàncies químiques. Per tant, és una mostra més d'aquesta exposició diària i quotidiana a aquestes substàncies que poden tenir uns efectes a llarg termini. I vam utilitzar aquests resultats i aquestes evidències per incidir en el Senat en el moment que s'estava debatent aquesta llei. És una de les actuacions doncs, que fem. I amb això remarcar que és important poder incidir en canviar la regulació i les normatives perquè realment protegeixin, no? D'arrel, protegeixin la salut de les persones i de l'entorn, no? És un tema complex i en paral·lel doncs, també és important tenir informació per des de les nostres comunitats educatives, des de les nostres famílies, en la mesura del que podem, doncs poder-nos protegir d'aquesta exposició, no? Reduint doncs, això, el contacte doncs, amb aquestes substàncies. Després l'Helena explicarà com. I també comentar-vos que un recurs que tenim per si us interessa, en el marc d'aquest projecte futur de plàstic, o sigui, salut de plàstic,
És una xerrada i una exposició que hem fet en centres educatius i també per públic adult i que funciona molt bé, doncs per treballar, adquirir coneixement bàsic i poder facilitar el canvi d'hàbits, no? I per xarxes socials també, si ens voleu seguir, també tenim publicacions de infografies que també més endavant us podem enviar sobre doncs això, recomanacions per un futur sense tòxics. Aquí teniu el nostre contacte i seguim endavant amb la sessió, que la doctora ens explicarà moltíssimes coses de forma molt, molt pedagògica. Aviam, ara com puc... Stop share, ara aquí. I esperem que us resulti interessant. Moltes gràcies. Perfecte. Moltes gràcies, Marta. Vaig compartint. A veure si me'n surto a la primera. Ho veieu ja? Sí. Sí. I em sentiu bé, també? El Pep també. Sí. Sí? Perfecte. Si no, aviseu-me, perquè si no aniré xerrant sola. Cap problema. Moltes gràcies. Doncs bé, em presento. Jo soc la doctora Helena Codina, soc pediatra, soc la responsable de la Unitat de Salut Mediambiental de l'Hospital Sant Joan de Déu i pertany també a la Soteca de Pediatria, al Comitè de Salut Mediambiental de l'AEP, i em fa molta il·lusió poder transmetre aquesta sessió a turns escolars, perquè sovint és una temàtica que consulta, debato molt amb les famílies, no? I que des de les escoles es pugui també actuar, jo crec que és un moviment clau, no? Per poder avançar en aquesta reducció d'exposició en general a plàstics i disruptors endocrins. Començaré posant una mica en context. Intentaré que sigui molt dinàmic, Vull dir, veureu que hi ha algunes diapositives amb més text, però sobretot el que jo vull explicar, més que les diapositives. Llavors, és important entendre el context en què ens trobem, no? Avui en dia, a nivell d'investigació, a nivell de salut, parlem molt de l'exposoma. Què és? L'exposoma és un concepte en què a l'hora de fer recerca ens ajuda molt a identificar a quines exposicions estem exposats a nivell extern, no? Com podria ser l'entorn on vivim, la contaminació atmosfèrica, el clima, el contacte amb espais verds, etc. I també tenim l'exposició personal, no? Que són els nostres hàbits d'alimentació, d'activitat física, i com veieu aquí, no? Doncs també la feina, a quins productes químics, no? Aquí ens anem apropant una miqueta més a aquests estils de vida, doncs, que poden ser definits, per exemple, en quines exposicions tenim a l'entorn laboral o que han treballat els nostres pares, no? I que nosaltres hem estat exposats de manera indirecta, no? Doncs d'aquestes exposicions, aquest exposoma té interacció amb aquesta resposta biològica, que vindria a ser a grans trets, no? Podria entendre's com aquest codi genètic, no? I aquestes exposicions poden definir que certs gens es manifestin o no, no? I això pot definir a la llarga el nostre estat de salut o de malaltia. I aquí vindria un dels factors principals d'entendre aquestes exposicions, entre ells aquestes substàncies químiques que actuen com disruptors endocrines, doncs quin impacte poden tenir. I no ens oblidem dels factors socials, no? Perquè sovint en entorns amb menys recursos socioeconòmics doncs hi ha una pitjor salut ambiental i una exposició a tòxics ambientals majors. Llavors, només perquè ens situem en el context, doncs l'OMS, el 2021, va fer aquesta infografia alertant a nivell mundial a quines exposicions ambientals els nostres infants estan exposats. I entre ells, doncs, deia, no? Aquesta columna taronja deia no? Tòxics emergents. Doncs entre ells, substàncies químiques que actuen com a disruptores endocrines. Llavors, molt fàcil per entendre també per què ens focalitzem en la infància. Doncs perquè els pediatres sempre diem que els infants no són adults en miniatura, tenen unes característiques que els fan a ser més vulnerables, no? I què són aquestes característiques? Doncs respiren més vegades per minut, per exemple. Mengen més quantitat de menjar per superfície corporal en relació als adults. Això significa que en proporció està més exposat a substàncies com poden ser els pesticides, per exemple, o els microplàstics. Tots els seus òrgans estan en procés de desenvolupament, són immadurs, la seva capacitat de toxificació és menor també. A nivell de contaminació atmosfèrica doncs, són més baixets, no? Estan més a prop d'escapament, d'escapament, etc. Però el més important de tot són dos aspectes. És que els infants no poden decidir, no? Estar exposats o no a aquests entorns, a aquests ecosistemes contaminats, per tant, és la nostra responsabilitat, no? I això, el segon fet és aquest, que no poden votar
i que nosaltres, com a adults, hem de decidir, no? El segon aspecte més important no és aquest, és que viuran molts més anys que les generacions passades en aquests entorns cada vegada més contaminats. Per tant, a nivell de salut, ara mateix podem fer prediccions, però desconeixem del 100% quins efectes poden tenir a llarg termini. No? Aquí una mica el que us he explicat, però en definició. I, breument, aquesta vulnerabilitat no comença a la infància, comença molt abans. Comença, sobretot, a l'embaràs, perquè les primeres setmanes, depèn de quines toxicitats estiguem exposats, doncs poden definir que un òrgan es formi bé o no, perquè es defineix l'organogènesi, que es diu, i encara podríem anar més enllà, perquè no sé si heu pensat mai, però quan una dona està embarassada i el fetus que porta és una nena, té 3 generacions simultàniament que poden estar exposats a certes exposicions ambientals. Però a nivell epigenètic, és a dir, per sobre de la genètica, aquestes exposicions poden modificar l'expressió gènica i fins i tot tenir un efecte en generacions que no han estat exposades directament a aquests tòxics ambientals. I precisament els disruptors endocrins tenen aquesta capacitat de deixar aquestes petjades epigenètiques i fer que anem transmetint d'efecte transgeneracional efectes, tot i no haver estat exposats directament a aquestes substàncies en contacte directe. Aquí només perquè entengueu que probablement, no sé si heu sentit a parlar de malalties cròniques no transmissibles, que són aquestes que en adults seria el càncer, malalties neurodegeneratives, endocrines, són patologies que cada vegada l'OMS està més preocupada, però aquest article el que ve a definir és que també els infants tenen cada vegada més patologies cròniques i una causa demostrable o demostrada per evidència científica és aquests entorns i aquests ecosistemes més contaminats. Molt ràpidament, perquè entengueu ràpid, efectes del canvi climàtic. Sabem que és degut a aquest calentament global i que té uns efectes amb els ecosistemes i equilibris de tot el planeta, que cada vegada tenim fenòmens climàtics extrems de més freqüència i més intensitat, que tot això, molt ràpid, és degut a l'augment d'efecte hivernacle, d'emissió de gasos d'efecte hivernacle, però principalment per la combustió de combustibles fòssils, i això generarà un calentament global en funció de la capacitat que tinguem de mitigar aquestes emissions. I això sabem que té una relació directa amb la salut, sobretot la salut infantil, el canvi climàtic, l'ús de combustibles fòssils i salut infantil. Aquí us comparteixo una revisió sistemàtica per si algú té curiositat. Però on vull anar és que no hem de perdre de vista la salut planetària, el concepte de salut planetària. Jo a consulta moltes vegades m'agrada dir que allò que recomanem o allò que pensem de fer ha de tenir un doble check. Ha de ser bo pel planeta i ha de ser bo per la salut individual del meu fill o de la nostra família. Si no té el doble check, no estem anant bé, perquè realment no estem complint. El fet de viure en un entorn saludable farà que nosaltres estiguem saludables. Si l'entorn no és saludable, nosaltres és impossible que estiguem saludables. I per tornar a focalitzar, el principal problema que tenim és l'ús de combustibles fòssils i que, tot i que s'està generant molta remoguda en temes d'energies renovables, que no hi entrarem, també l'utilitzem per generar plàstic. I sabem que cada vegada generem més plàstic i sobretot el plàstic d'un sol ús. I, per tant, això té un efecte a salut planetària global, per aquests grans oceans que generen mig de l'oceà d'acumulació de plàstics, com l'efecte que té que aquests plàstics es van depositant en els nostres organismes. I, una mica perquè us quedeu amb imatges, doncs el National Geographic, si no m'equivoco, del setembre va dedicar tot el monogràfic a l'Homo plásticos, perquè ja no queda cap sistema del nostre cos que estigui lliure de plàstics, i aquest estudi del 2021, que ara jo crec que sortiria encara més, que es va veure que a la setmana ens menjàvem la quantitat d'una targeta de crèdit de quantitat de plàstic. I això amb què es transmet? Doncs en patologia. I el concepte de disruptors endocrins, tot i que després veurem que ja fa anys que se'n començava a parlar, doncs no va ser fins al 2009 en què realment la Societat Europea d'Endocrinologia va començar a expressar que era un problema de salut pública. I a poc organitzacions com l'OMS i de diferents entitats han anat mostrant la seva preocupació. Deixeu-me fer un petit homenatge a la Rachel Carson, que es considera la primera ecologista de la història, i en el que els seus estudis, les seves observacions del DDT, que és un pesticida, va començar a observar com
el fet de tirar aquest pesticida creava un efecte en cadena en tots els ecosistemes, no? I justament ella va morir d'un càncer de mama, no? Es creu d'aquesta exposició que va tenir durant les seves investigacions, però era com que la primera vegada que es començava a parlar d'aquest efecte de l'antropo, no? De l'efecte humà sobre els ecosistemes i que això conduïa a aquesta degradació dels entorns en cadena. Però no va ser fins al 1991, no? Gairebé 30 anys més tard, en què en aquesta reunió a Wisconsin, als Estats Units, es van reunir i van començar a fer servir el terme de disrupció endocrina. Molt ràpidament, no vull que us quedeu aquí, vull que anem a la pràctica, que és més útil, però a la pràctica serien doncs, substàncies que actuen hackeando, no sé com es diu en català, hackeando el sistema hormonal, ja sigui bé estimulant-lo de més o bé bloquejant-lo i no deixant que les hormones facin la funció que li tocaria. No? I com diu aquí la definició, són substàncies capaces d'alterar l'equilibri hormonal i el desenvolupament embrionari i provocar efectes adversos sobre la salut d'un organisme viu o la seva descendència, tal com hem explicat en les altres diapositives. La regulació. Doncs aquí la Fundació ReZero té una gran experiència amb això. La regulació és molt limitada i realment la producció de noves substàncies és tan alta que és difícil de regular. I a vegades el que és difícil és fer complir la normativa, no? Però realment se'ns escapa, la regulació no és capaç actual, no és capaç de protegir-nos enfront d'aquestes substàncies. I l'altre concepte en el que a vegades cal recordar és que amb l'economia circular sovint acabem reintroduint substàncies que potser hem aconseguit regular o hem aconseguit treure del mercat i mitjançant l'economia circular i el reciclant ampolles de plàstic per fer peces de roba, doncs estem reintroduint substàncies que potser són nocives, no? I que no caldria utilitzar aquest recurs, no? Aquesta economia circular per aquesta finalitat. No? O sigui, el concepte seria reutilitzar per fer servir el mateix producte o per eliminar-lo, però no per començar a jugar i introduir substàncies que són perjudicials per la salut. Això és una mica per resum el mecanisme d'acció que us explicava, no? Que pot ser estimulant els receptors o bloquejant-los. No? I aquí m'agradaria fer, sobretot, l'últim punt. No sé si veieu el meu cursor, però a mi sempre m'agrada de dir que calma, perquè vivim on vivim i el que podem fer és ser conscients de quines estratègies o quines accions estan dintre del nostre abast per poder reduir aquesta exposició. No cal, jo sempre dic que no ens hem d'alarmar en excés i sí que prendre mesures dintre del nostre dia a dia, però que vivim on vivim. No? I al final el que té un impacte important és allò que fem de manera molt repetida durant molt de temps. I si som capaços d'identificar aquelles exposicions que marquen més el nostre dia a dia, doncs podrem reduir l'efecte acumulatiu que tenen aquest tipus de substàncies. Aquí una mica per explicar. Són hormones on tindran un major efecte, seran en aquells òrgans i sistemes que depenguin d'hormones. No? Per tant, doncs, ja sigui la tiroides, el pàncreas, en el moment reproductor, càncer relacionat amb les hormones, no? Hormonodependents, com són el càncer de pròstata, el càncer de pàncreas o el de mama, tiroides, etc. Però, a part, no? I aquí és on de vegades se n'ha sentit a parlar més, no? És l'efecte que també té en el desenvolupament puberal i s'ha vist que pot tenir un paper que és multifactorial, no és només aquest factor, però que sí que pot tenir una relació amb aquest avançament que hem tingut els darrers anys en el desenvolupament puberal i de la menàrquia. No? I només per explicar el que dèiem abans, no? Que ja no queda cap sistema i òrgan que no estigui implicat i que no hi trobem microplàstics i sabem que ja s'ha trobat a la placenta, de fet ja fa uns anys es va acunyar aquest terme de plasticenta, no? Per dir fins i tot aquí n'hem trobat, i que la lactància materna també és una font que també on s'acumula també on podem transmetre disruptors endocrins. Òbviament, el principal i el millor aliment que podem donar als nostres infants és la lactància materna, no estem dient això, però per transmetre que a poc està arribant a tots els òrgans i sistemes i, per tant, hem de prendre una sèrie de precaucions que poden reduir aquestes exposicions. I aquí, per explicar que més enllà de les hormones també pot tenir a veure, s'està virant si pot tenir relacions amb el neurodesenvolupament, amb la demència, amb altres sistemes que d'entrada no semblava que tinguessin una relació directa. 4 conceptes importants en relació a aquest tipus de substàncies.
No hi ha una dosi resposta-efecte. Això no vol dir que una dosi X no causa una resposta X. A vegades poden tenir diferents respostes a una mateixa quantitat o una mateixa substància, però el que sí que sabem és que l'efecte sol ser a dosis petites sumades durant molt de temps. Per exemple, el desodorant, no?, que et poses cada dia, o el perfum que et poses cada dia. No té una causa-efecte d'un sol dia, però sí que sumant una certa substància durant potser 30 anys, això sí que té una resposta, no? I a part, són substàncies que solen ser molt lipofíliques, que vol dir que s'acumulen a la greix, i per aquest motiu les dones solem ser més vulnerables perquè normalment el nostre cos està format per més quantitat de greix, no? I per tant som una part que sortim més perjudicades per aquestes exposicions. L'exposició global és global, no? M'agrada molt, no entraré en cada tipus de substància perquè començaríem a dir molts noms, però sí que és veritat doncs, que el nostre, tal com vivim avui en dia en comparació a l'època preindustrial, per exemple, o quan vivíem més exposats a entorns naturals, doncs hem plastificat, no? Hem incorporat molts materials sintètics al nostre dia a dia i vivim normalment en entorns on potser el nostre espai interior o la qualitat de l'aire fins i tot es diu que pot estar contaminada entre 2 o 5 o més vegades, no? Perquè tenim l'aire de fora més aquells productes de neteja, relativament de neteja, que introduïm, els materials plàstics, els retardants de flama, que són substàncies que posem als electrodomèstics perquè no els aparells electrònics perquè no es cremin, doncs tot això va deixant, no, un acúmul que a vegades s'acumula fins i tot el que es diu amb la pols tòxica, no? Que la pols de fa uns anys era més de restes de pèls i de substàncies doncs, més de degradació de la sorra, i avui en dia el que sabem és que si analitzem aquesta pols doncs, tenen moltes restes de tots aquests productes que anem acumulant en els nostres llars, no? On els trobem? Bueno, ràpidament, no? Tampoc vull entrar-hi massa, però bueno, a vegades potser uno pensa que els pesticides també poden tenir acció de disruptors endocrins o plastificants, no? El que ens sona més doncs, seria el bisfenol A i els ftalats, no? Que és on principalment després ens focalitzarem. I l'efecte còctel, si no heu sentit a parlar mai, doncs, clar, té molt de sentit, perquè no només estem exposats a una substància, només passar el matí pel lavabo ens posem diferents substàncies i hi ha mitjanes, no? Que si ens posem entre mitjana de 12 cosmètics i cada cosmètic té 15 substàncies de mitjana, doncs clar, vas multiplicant, estàs exposat doncs, a això, al desodorant, al suavitzant, quan vas a la cuina doncs, a la paella, tot això és un còctel definit concret, no? No tothom té el mateix còctel al final del dia, no? I això fa complicat també, per una banda, la regulació i l'altra banda, doncs, saber exactament què passarà al fet d'estar exposat a aquest còctel personificat al cap d'uns anys, no? I el que comentàvem és que són bioacumulatius, no? I, per tant, no és difícil a vegades identificar una exposició lligada a un efecte, perquè hi ha un temps entremig que fa difícil d'identificar molt bé aquestes exposicions, no? I això és un desafiament, però que a nivell científic sí que estem desenvolupant cada vegada més eines que ens permeten estudiar aquesta exposòmica, no? I és molt interessant perquè s'estan desenvolupant moltes tècniques d'estudi i de recerca en aquesta línia. Per tant, poden entrar o bé respirant, de fet la mateixa contaminació pot tenir els metalls de combustió, poden tenir un efecte també tòxic, a través de la pols, a través de l'aigua, a través del terra, no? Els aliments que cultivem segons a quin terra doncs, poden tenir també efectes nocius, no? El fet d'ingerir-los i això, el menjar. I per tant, què dèiem? És una suma de factors, no? I els efectes que poden tenir el nostre cos en funció de cada metabolisme de cada persona i de la composició corporal que dèiem per aquesta afinitat que tenen pel teixit greixós, no? I per la nostra, que dèiem a l'exposoma al principi hi havia com 3 cerques de la primera diapositiva, doncs per disposició que tenim cadascú amb el nostre codi genètic, no? I el més probable és que els trastorns o la salut o els problemes que tinguem a la llarga siguin el resultat de l'exposició crònica a baixes quantitats i d'aquestes barreges de disruptors endocrins. Per tant, no? Hem de seguir investigant, això ja ho estem fent, no? I cal aplicar el principi de precaució, que és, davant d'una possible toxicitat, el que hem de fer és intentar evitar aquesta toxicitat, no esperar a que tinguem un dany per no estar exposats, no? I aquí és on creiem que des de la pediatria o des de la medicina preventiva doncs, té molt de sentit fer una sèrie de guies de recomanacions, que és el que ara us intentarem transmetre, no? A nivell familiar, però a nivell d'escola creiem que té molt de sentit,
per poder reduir aquesta exposició o tenir precaucions o només tenir-ne consciència, perquè sovint tenim hàbits que no en som conscients que poden tenir aquest dany o aquest regal extra de toxicitat. Per tant, el fet de ser-ne conscients i saber-lo et pot fer escollir a l'hora de fer una elecció de comprar un material pel que sigui més saludable. No? I per l'altra banda, doncs, aquest paper més d'activista, no? Que ja fem conjuntament amb Resero, d'exigir a les administracions o les agències reguladores doncs, que siguin més exigents i que tinguin un control més estricte, no? Que no ens haguem, com a vegades diu la Rosa, la directora, no? Que haguem de tenir aquí un màster en controlar les etiquetes dels productes. I una miqueta per il·lustrar això, doncs, amb Resero hem fet diferents accions, no? I hem intentat actuar a nivell també polític perquè això tingui lloc. Ara començo a explicar-vos 4 guies una mica més de les societats científiques i després farem com una sèrie de tips molt gràfics perquè de cara a les escoles o a nivell familiar es vegi molt clar una miqueta el que volem transmetre. No us volem atabalar amb molts noms, però sí que a l'hora de comprar tinguem clar quin sentit general hem de seguir. Aquí us comparteixo links que després podreu consultar i aquest és el que recomana la Societat Europea d'Endocrinologia. En general, evitar el plàstic. Això ja és una norma que el que dèiem abans, ja compleix el doble check, perquè si faig servir menys plàstics, reutilitzo més el que ja tinc, doncs el planeta ho agrairà. I, per tant, nosaltres també. I, a part, no ens endurem totes aquelles substàncies de plastificants o que fan de colors i tal, que és el que té una acció tòxica amb nosaltres. Millorar la qualitat de l'aire als entorns de casa. És a dir, el fet d'escombrar, el que fem és que aquesta pols que hem dit abans, que té substàncies derivades de tots els materials que hem incorporat a casa nostra, doncs els tornem a remoure i els tornem a respirar. Per tant, sempre és molt millor aspirar i netejar amb un drap humit, perquè així d'aquesta manera ens enduem tota la pols directament i no la tornem a posar en suspensió. I l'altre important és ventilar. De fet, és una eina que és molt econòmica, sí que cal pensar-hi, i ventilar 2 o 3 vegades al dia, uns 5 minuts, i si pot ser ventilació creuada, fa que millori molt l'acúmul d'aquestes substàncies, que és on al final passem moltes hores, o fins i tot el tip de ventilar una mica, si es pot, abans d'anar a dormir, perquè és quan passarem 8 hores en un entorn tancat i és quan el nostre cos necessita regeneració. Per tant, és un moment bastant clau de ventilar. I després, l'últim que aquí es veu, escollir productes de neteja i de cosmètica que siguin el més lliure de tòxics, que després en parlarem una miqueta més àmplia. Aquí només us volia compartir 4 tips generals, després anirem als pràctics de les escoles. General, no és una certificació 100% lliure de tot, però sí que el fet d'apostar per productes ecològics disminueix molt la càrrega, sobretot de pesticides, ja sigui en menjar com en productes de roba, i existeixen certes certificacions, que és veritat que cal tenir una miqueta d'experiència d'identificar-los, però que almenys redueix la càrrega. De fet, vam fer un estudi en població pediàtrica, vam veure que el fet d'alimentar-se durant 15 dies amb productes ecològics disminuïa molt l'excreció en orina de pesticides. I, de fet, això és important i, per tant, alguns disruptors s'acumulen, que es diuen persistents, però altres estan uns dies, com el bisfenol A, i l'acabem eliminant per l'orina. Però mentre passa pel nostre cos, fem de colador i té uns efectes al nostre cos. Per tant, el fet de disminuir ja la ingesta de pesticides, òbviament, té un efecte beneficiós a la nostra salut. Aquí us comparteixo una altra guia, que aquesta va molt enfocat a obesògens, perquè molts disruptors endocrins tenen aquesta capacitat que es diu obesògena. És a dir, que estimulen els adipòcits i creen obesitat, o sigui, són facilitadors de que tinguem tendència a l'obesitat. I això fa encara mantenir aquest cercle, perquè l'obesitat encara fa que aquestes substàncies s'acumulin més i, per tant, és difícil trencar aquest cercle. Us comparteixo aquí el link, però i aquí hi ha com recomanacions molt genèriques, que després compartirem. Però per anar introduint hi ha conceptes que ens aniran repetint. Evitar el plàstic, no calentar el plàstic, perquè el calentar el microones o calentar amb temperatures altes el plàstic fa que un procés que es diu de lixiviació, que substàncies tòxiques d'aquests plàstics que s'han fet perquè siguin més tous, perquè siguin rodonets o perquè tinguin colors, passin directament al menjar. Clar, doncs això encara s'accentua més quan fas servir o calentes aquells materials
de menjar que són de menjar ràpid, no? Aquests espaguetis, això de menjar ràpid, si tu calentes allò és ja, la quantitat de microplàstics que passen al menjar és molt superior encara, no? I per tant, la recomanació seria utilitzar materials més inerts, com seria el vidre o la ceràmica o l'acer inoxidable, no? Reduir en la mateixa línia l'aigua embotellada en plàstics, el tema de les paelles, també utilitzar materials com el ferro mineral, l'acer inoxidable i evitar els que tenen els antiadherents, no? Perquè aquests teflon, el PFOA, en principi no passa al menjar, però quan comença a ratllar, sí. Llavors és molt difícil d'estar mirant amb lupa si ratlla o no, per tant, apostem més per aquest altre tipus de materials i que a part duren molts anys i per tant el planeta també ens ho agrairà, no? El que dèiem, no calentar el microones, intentar tot el que sigui ús de plàstic reduir i els pesticides i els insecticides també reduir-los i fer, després ho parlarem, aliments sempre que es pugui lliure de tòxics, de proximitat i de temporada. Després en parlarem una miqueta més d'això. Maneres de cuinar, intentar evitar la crema, no? Del material de menjar, com les barbacoes, no abusar-ne, no? Els ultraprocessats, per sentit comú també, perquè a part tenen també restes de materials que són, al estar processats, acumulen materials que no són naturalment presents en el menjar, no? I què més? Aquí, la cosmètica, després en parlarem una miqueta, i els productes de neteja, que també en parlarem. Una altra font on podeu consultar tips és aquest informe que vam fer des del Sant Joan de Déu, ja fa uns anys, en el que parlàvem en aquest capítol concretament de l'embaràs, però que això que expliquem a l'embaràs és aplicable a tota la vida, no? I el que veieu aquí com a resum, no? Utilitzar sempre que es pugui el vidre, acer inoxidable, productes de neteja al màxim naturals possibles, i intentar, això, anar apostant per productes de neteja de tota la vida, com el vinagre i el bicarbonat. Una altra guia que van fer ja fa molts anys i que són pioneres són les llevadores, en què una miqueta amb la mateixa línia, grans trets, del que ja hem comentat, i ara fa un any i pico va sortir aquestes recomanacions de la Societat Espanyola d'Endocrinologia Pediàtrica, en el que també una miqueta amb la mateixa línia van incorporar les mateixes recomanacions. Aquí és una mica de resum dels links que us he passat i llibres que poden anar sent útils també en aquesta línia. I què podem fer a l'escola? A l'escola, nosaltres com a pediatres i la Societat Catalana de Pediatria aboguem molt en fer la reflexió en que els nostres infants passen una jornada laboral en entorns escolars i no existeix una regulació específica de la salut ambiental en aquests entorns vista des de toxicitat específica per a aquests infants, no? I per tant creiem que seria necessari regular-ho, almenys per tenir com un marc normatiu que ens ajudés a protegir la salut d'aquests infants, i que el fet d'actuar a l'escola és un acte de justícia social, no? Si podem, perquè aquelles famílies en què potser no tenen accés a certes informacions, el fet de ser un entorn lliure de tòxics, no? Aquests entorns asseguraria que com a mínim els infants passen 8 hores del dia en uns entorns que són saludables i que promouen el seu màxim desenvolupament en tots els seus sentits, no? Aquí és una captura d'un llibre del meu mestre, del doctor Juan Antonio Ortega, no? I que, perquè tinguem present amb tots els aspectes que caldria valorar per valorar la salut ambiental, no? Però on ens volem focalitzar és en aquesta sessió, és la protecció enfront dels contaminants químics. És molt genèric, però jo intentaré focalitzar-me en temes concrets. Aquí no podia deixar de compartir el decàleg per uns entorns escolars segurs i saludables, perquè ho hem generat des de la Societat Catalana de Pediatria i ho hem passat a una proposta de resolució que s'ha acceptat. Per tant, això el Parlament de Catalunya ja ho ha votat i ho ha adquirit com un compromís per treballar. I a grans trets, si ho voleu consultar, també un dels factors importants és intentar no exposar la població infantil a contaminació atmosfèrica i acústica, que indirectament també tenen acció tòxica sobre els nostres infants. Per tant, a gran escala, protegir-los aquests entorns és important també. Llavors, a poc podrem anar reduint aquesta protecció. Encara avui en dia el tabac és una exposició important en els entorns escolars, perquè no sempre es segueix la normativa de no fumar a l'exterior de les escoles i, per tant, no volia deixar de posar aquestes diapositives de la importància també que té el fum de segona mà o el de tercera mà.
El de segona mà és quan un nen és fumador passiu i el de tercera mà és quan un adult ha estat fumant i agafa o toca un infant, no? O a dins de casa ell ha estat fumant, però després deixa de fumar i l'infant entra dintre de la casa, no? Doncs aquestes substàncies derivades del tabac també queden en els mobles, en la roba, i els nens indirectament també hi estan exposats. Per tant, també tenen efectes, no?, de metalls pesats, etc, que poden actuar també com a disruptors endocrins, i no volia deixar de comentar-ho, no? Llavors ja anem centrant-nos en la qualitat de l'aire interior. El que comentàvem abans, no? Hi ha moltes substàncies que podem introduir de manera pels nostres hàbits a l'interior de les aules, no? I, per tant, hem de tenir també aquests principis que dèiem de ventilació, també els hauríem de tenir presents a l'hora de ventilar les escoles. I una eina que va ser molt interessant i que va tenir molt de paper durant la pandèmia va ser introduir sensors de diòxid de nitrogen, que són uns sensors que a nivell a grans trets et poden valorar la qualitat de ventilació. I si tu tens molta concentració de diòxid de nitrogen, segurament tens molta acumulació de volàtils, de formaldehid, d'altres partícules que a mesura que es va concentrant també porten una concentració superior d'altres partícules. Per tant, el fet de saber quina concentració hi ha i ventilar pot ser la primera mesura de millorar aquesta qualitat de l'aire i de reduir l'exposició a certes substàncies a dintre de les escoles. Llavors, ara canviem l'alimentació. L'alimentació, com us deia, també hauria de tenir el doble check. Ja fa anys que l'Agència de Salut Pública va introduint canvis en les recomanacions i ara està a punt de sortir les noves recomanacions dels menjadors escolars, no? I el que volem és transmetre la idea d'introduir fruites i verdures que siguin de temporada, de proximitat i sempre que es pugui lliures de tòxics i disminuir els productes processats, els sucres, els que siguin processats, entesos també com envoltats de plàstic, no? I que en favor d'anar als més saludables. I una miqueta aquest és el concepte, no? I aquí poso menys lliure de tòxics, perquè sovint a mi em passa a la consulta que hi ha una realitat i una consciència de que els aliments biològics o lliures de tòxics són més cars, no? I que al final comprar el mateix tot ecològic no es pot assumir fàcilment, no? Sí que el fet de consumir de temporada i no pretendre menjar tots els mangos i alvocats durant tot l'any, el fet d'adaptar-nos al que ens dona cada estació a la Terra, doncs ja redueix una mica aquest preu. L'altre truc, entre cometes, és mantenir una dieta el més variada possible, sempre que es pugui. No menjar cada dia maduixes, no? Que sabem que són els que porten més pesticides, sinó si un dia es compren maduixes normals, que no són ecològiques, bueno, no és que no passi res, sinó que no tindrà aquest efecte acumulatiu que dèiem, no? Però el que no volem, o sigui, el que volem trencar és el concepte de menjar cada dia maduixes del mateix aliment perquè et vas carregant del mateix tòxic, els teus nivells de tòxic d'aquell específicament aniria augmentant. L'altre tema és d'intentar netejar-los al màxim que es pugui o pelar-los, no? Que el fet de pelar ja treus la primera capa de toxicitat acumulada a nivell del sòl, no? Del terra. I llavors un altre truc que a mi m'agrada explicar a la consulta és que hi ha una associació que té les sigles EWG, Environmental Working Group, que és dels Estats Units, que cada any fa una anàlisi d'aquelles fruites i verdures que més pesticides tenen i els que són més nets, no? I llavors això et pot donar una idea, doncs mira, em gasto els diners amb els que estan més bruts, no? Amb les nadius. I potser la pinya no cal que la compri ecològica. Són trucs o són eines que ens poden ajudar a poder assumir amb una realitat el fet de consumir productes amb menys pesticides. I ara ja anem acabant, uns tips molt visuals perquè s'entengui també a nivell escolar què podem fer. A l'escola, la vaixella i la carmanyola. M'agradaria saber què passa a la majoria de menjadors escolars perquè tinc opinions de tot, però cap a on hauríem d'anar és evitar aquest tipus de safates, de plàstic, vaixella de plàstic. A vegades es té la vaixella de ceràmica, però els gots són de plàstic. Al final, això és una exposició diària, que molt sovint hi posem menjar que pot estar calent, per tant, la temperatura o el fet que sigui calent o que sigui greixós fa que encara absorbeixi més material, substàncies tòxiques d'aquest material plàstic, i a mesura del que es pugui anar a convertir-nos
cap a aquests altres materials. Aquí no hi he posat el vidre perquè entenc que les escoles incorporar tàpers de vidre és complicat. Els gots, per exemple, sí que seria una opció de poder mantenir el got de vidre, el plat de ceràmica, no? Però el concepte general és anar introduint això, l'acer inoxidable o ceràmica o vidre també en els menjadors escolars. L'altre tip és la cantimplora. La cantimplora, evitar que sigui de plàstic i directament no consumir ampolles de plàstic, no? I apostar per materials, sobretot per l'acer inoxidable, intentar no confondre l'acer inoxidable amb l'alumini, que aquí no l'he posat, però que a vegades alguns són d'alumini i pot ser una mica difícil de diferenciar, i sobretot potenciar que les escoles tinguin accés a fonts, no? Perquè és la manera més fàcil en què un nen, no? Sobretot ara que cada vegada tenim temperatures més altes als entorns escolars, doncs els nens es puguin mantenir hidratats i alhora netejar-se les mans abans dels àpats. Perquè, tot i haver estat exposats a possibles materials que hi hagi al pati de cautxú o el que sigui, doncs el fet de netejar-se les mans abans d'anar a menjar és un fet protector perquè així evites, no?, que en un cert moment també s'introdueixen aquestes substàncies a l'hora de menjar. Les joguines, el concepte és el mateix. Evitar el plàstic, més aquest que és tou, que encara té més quantitat de disruptors. Mirar les etiquetes de les pintures, no?, amb què pintem, en què fem el manteniment de les estructures, per exemple, del pati, i anar apostant, sempre que es pugui, per materials més nobles, no?, materials de fusta, de tela, etc. I el material escolar, no?, que en relació, també tenir la precaució. Aquí estem dient la teoria. Òbviament, si un dia fan servir els plastidècors i no és una cosa que fan servir cada dia, en sentit comú, no estem dient que estiguin prohibits i cada cop i volta. No, estem dient que dintre del que es pugui anar apostant per aquest tipus i tenint una mica l'hàbit d'anar introduint pintures que tinguin certificacions amb baixa toxicitat, i a vegades, no, carnestoltes, si és un sol dia i pintem la cara, en aquest sentit no estic dient això, cada cop i volta. Estic dient de tenir l'hàbit a l'hora de comprar, si en lloc d'escollir i és assumible les dues opcions, tenir opcions i saber tenir eines per optar per aquella que té menys quantitat de substàncies tòxiques. La roba. La roba també és un dels temes que les escoles, no, a vegades tenen equipacions de la mateixa escola o es fan activitats de la cursa de final de curs. Doncs també és un factor important perquè introduïm aquí aquests plastificats i el més saludable seria optar per materials més naturals, com seria el cotó. Si pot ser ecològic millor, però el cotó, el fet d'anar, quan el netegem per primera vegada o quan arredem roba, no?, que també ja s'ha rentat moltes vegades, encara té menys transmissió de substàncies, no?, que puguin haver-hi en el tint. Però a part d'aquestes samarretes, el fet de quan suem fa que encara introdueixis molt més aquest tipus de substàncies tòxiques que tenen i les incorpores al teu cos, no? Per tant, i pel planeta tampoc va massa bé, perquè al final pots acabar tenint no sé quantes samarretes, no?, pensant allà en activitats més de carreres i de curses, no? I estem aquí fent un ús d'aquest plàstic que realment a vegades no té massa sentit. Productes de neteja és un tema delicat, perquè les escoles, a part que han de complir uns certs límits de neteja, sí que jo conec iniciatives de pobles en què el mateix Ajuntament ha fet selecció de productes amb menys productes tòxics. Tot el que siguin fragàncies, perfums, colorants, tot el que veiem en aquests productes de neteja, i normalment quan s'olora, aquella olor, no?, a tot això actua, té una acció de disruptors endocrins i de toxicitat i hauríem d'anar fent el traspàs a altres opcions. Normalment, quan posa ecològic, ja sol ser una certa primera fase de reducció de certes substàncies tòxiques. A nivell domiciliari, el que dèiem, intentar apostar pel vinagre, la llimona, el bicarbonat, el percarbonat. Existeixen maneres i es pot trobar fàcilment, no?, maneres de netejar de manera més saludable, però sí que dintre l'escola jo conec iniciatives en què s'ha aconseguit optar per materials una mica més saludables i més respectuosos també pel medi ambient, no?, perquè al final això acaba anant al clavegueram o al pati de l'escola i també té una toxicitat per l'entorn directe de l'escola. Els materials d'espais exteriors, això és un gran tema. No recomanem l'ús de gespa artificial. Per tant, l'impacte que té a nivell de microplàstic que es filtra i acaben generant-se també i acaben al mar,
com per l'efecte tòxic directe, que a part augmenta quan augmenta la temperatura. Ja només per la inhalació, sinó també per el risc de ferida que té el fet de fer una caiguda i fer una abrasió amb aquest material que a més es calenta fàcilment, no? I l'altre tema que està molt extès i amb una falsa sensació de seguretat és el cautxú, no? Que està en molts parcs com a mesura de seguretat, però que el fet de calentar-se, inhalar-se i tocar-ho fa que els nens s'incorporin directament aquests tints, aquests materials directament a la via digestiva, no? Per tant, això haurien d'anar per tant i hauríem d'optar per materials, com veieu aquí a la dreta, no? Més nobles, més fusta. Hi ha mecanismes de seguretat, que és posar més sorra a sota de certes estructures i, a part, amb el gran benefici, deixeu-m'ho dir, que té en adaptació climàtica, el fet de tenir més arbres, més ombres naturals i el fet de tenir uns espais que connectin més la nostra infància, no? amb aquests espais naturals, i que es farà alhora més connectats amb aquest entorn, no? I cuidar i estimar més aquest entorn natural. I les plagues. A les escoles hem d'intentar evitar als espais exteriors l'ús indiscriminat de pesticides, no? Hem de tenir eines i passos, que existeixen també certes recomanacions per evitar pesticides, i intentar posar consciència, perquè avui en dia això no està regulat i amb la bona intenció es poden utilitzar productes que són realment nocius per la salut. I fins aquí una miqueta el que us volia transmetre. Són grans idees, però sobretot el que volia és transmetre que tinguéssiu criteri per poder discernir cap al que un producte és més saludable del que no. I ara em sembla